E Cicolò, paraeta e picharraeta. Chao, Caterina. Mira, yo tengo aquí al chiquete este. Ya estoy 24 horas con él. No puedo más. No, además, no hace más que pedir un teléfono. Yo no sé qué hacer. Si es que se va a dar cuenta del plan. Tranquilla, cara mia, va tutto bene così. E il plan camaleone sta funzionando benissimo, ma non ti preoccupare. Non ti preocupare, no em tropicaré una merda, Caterina. Estic fins als collons. No puc més. Saps què? Mira, jo vull els meus diners. On estan? No he vist un duro, ni un puto duro. Stai calma, Rosa Maria, tranquilla. Ma mira, uno de estos giorni yo te pongo un poco de dinero. Como un adelanto, dai. Allora, vai via, avanti. E ricorda, él no debe arribar primero que yo. Primero yo a Menorca, ok? Ciao. Va bene. Va bene. Non ti preoccupare. Ara que tinc en marxa lo d'Antoni, ara anaré per tu, Margarita! Ja te pots preparar. Ai, que pas que és ella. Ai, Margarita! bonita, quina alegria de veure't. En Sabalo diria, fas una cara de pet, que no estàs bé. Sí, és que m'he disgustat en així, que he tingut unes paraules i estic disgustada. Que sí, que hi ha hagut, que em vol xerrar. No està res. Demà li telefonaré i ho aclarirem. Tu com estàs? Jo estic beníssim. Tinc moltes coses en marxa, però te volia veure i he pensat que podríem organitzar una bereneta, tu i jo, què trobes? Però fa molt de dies que no mos veiem. Que vols venir que meva? No, que teva no. Que no? I do? Bueno, perquè jo te volia convidar. Com ho tens per venir amb avui que vespre? Bé, ho tenc. Sí, m'anarà bé distreure'm un poc i fer la xerradeta amb tu. Que faràs bus de les 4:15, que te va bé? Sí, perfecte. Fins després. Idò, la mona, i després, si vols que dugui res... Ai, ja no hi és, no? Mira, bonita. I jo no vaig entendre una paraula i pues li vaig demanar, però... No li va demanar així, va aturar el dictat i li fa, avant, que has dit sí o da? I clar. Però no ho vaig entendre i a tothom li va fer molta gràcia, però una banda dos. No, és molt bo. I després d'anglès també van riure molt perquè també vaig dir una cosa així a la presentació, en plan, així, perquè era molt intens i tothom. I després vam fer la... Hola. Hola, Pau! Quina l'en feis? Res, xerràvem, però ja partíem. Escolta, vols venir a Merca aquest dissabte? El Mercadal, per a què? És que fem una festa a Can Marc. Hi haurà música i birra, serà brutal. Té molt bona pinta, però és que no sé si m'ho deixaran. Has de venir, tia. Bueno, ho intentaré, vale? Adéu! Adéu. D'acord, Pilar. Doncs ens veiem divendres que ve. Vinga, moltes gràcies. Et deixo que tinc una altra tocada. Adéu. Hola, Maria, quina sorpresa...
Àlex? Hola, Montse. T'agafa en mal moment? Pots parlar? Sí, sé que puc parlar, però és que no sé, ja passa molt de temps, Àlex. Com està la Maria? La Maria està bé i jo també. M'he casat. Bé, te volia demanar un favor, Montse. No crec que sigui una bona idea, Àlex. Què? Pagar un deute? Perquè em deus un favor. Pensava que aquest tema estava oblidat i tancat. Que què? Tan ingènua ets. Que va ser un accident, Àlex. Jo no tenia ni idea de la intolerància de la Carme. Tu vas tenir la culpa i tot perquè volies el control. Un accident? Administrar un medicament prohibit per la sanitat pública? Que no va ser el problema. No, el problema va ser que la pacient va entrar en coma i va morir. Deixa'm en pau, ets un malparit. Em deus un favor i el vull cobrar. Necessito un medicament que no em vendran a la farmàcia. Que em deixis en pau, Àlex! Que estàs malalt, que no vull saber res més de la teva bogeria de psicòpata! Juaniteta, mona, com estàs? Bé estic. Què va succeir? Que te van tancar i tot? Res. Un mal moment que vaig tenir, però ja està, No tinc cap ganes de xerrar d'això. Rotets, no n'han de xerrar més. No, deixa'm anar. Estic tan contenta que m'hagis convidat a fer la bereneta. Em pensava que estàs maleït i no m'agafaves el telèfon. Jo estic molt enfeinada, tinc moltes coses a aclarir, Però he pensat molt en tu. Molt. Ai, jo també. Sort que sabia de tu per així que hi n'estés. Jo també me n'he informat de tu. I d'Antoni. I lo del net. Ai, el net. Un desastre ha estat això del net. Déu castiga, però no amenaça. Sí, m'estiga amb molta traça, però no basta. No basta. Vinga, ara te duré unes galetetes i un cafè amb llet o un te, què vols? Tu què prendràs? Jo? Una camamil·la amb un xurret d'anís. I jo igual, que me caurà No, bé. però tu sempre demanes cafè? És molt descafè? Sí. En tinc de descafeinat, si vols. No, m'ha fet ganes la camamil·la i el xurret d'anís també. Ai, no sé qui deu haver aquí davant. Ai, que cosa més mona. Ai, jo som Antoni i jo. Margarita, que vols ballar? Sí. Ei, pom. No hagués pogut voler un cafè? No. Ara hauré d'anar al tanto no canviar l'escudella. Vinga, què per jo? Questa piccolissima serenata. Margaritota, dona'm una besada. Sí. Ai, que fas manualitats. Manualitats faig jo. Vinga, beu te. Això, que se refreda. Escolta, vinga, fem xin i brindarem, perquè sempre mos duguem així de bé i mos estimem com a bones germanes. Salut! Salut! Començaré per ti, Sí. Perquè separades en fora i jo vaig a poc. Ves. Perquè val més sortir en temps, perquè mai se sap el que pot passar, no? Una besada, mona. Una altra! Vinga. Pròxima vegada convidaré jo, Adéu, mona. Adéu.
Ai, quin mal. Ai. És la truja malinera aquesta! M'ha canviat l'escudella! Ja, però és que així he d'anar a la festa. Que hi has d'anar. Ja, però és que no sé si m'ho deixaran. Vés-hi. De debò. Quin merder. Vam, a jo me fa ganes anar-hi, però és que... No sé per què té mòbil, si no el agafa mai. Sí, és que 100% que no me deixen. Va, però intenteu. Va, sí, vam, però ho intentaré. Agafa. Hola, papà. Hola, carinyo. Com és que no agafes el mòbil? T'he telefonat moltes vegades. Ah, sí? Ostres, és que... És que estava estudiant i el tenia en silenci, perdona. Val, no passa res, no passa res. I què, com estàs? L'escola? Tot bé, molts de deures. I tu? Bé. He trobat una feineta i ja tinc casa al Mercadal. Ah, sí? Que guai! Pues haurem de venir cap de setmana, que m'ha fet tope de ganes de veure la casa nova. I a més, fa molta estona que no mos veiem. Ja, però primer de xerrar amb ta mare, a veure què troba. Jolines, papi, però és que jo t'enyoro, tu, i ens mai feim tota la setmana. Sí que és de bé. Per cert, com està ta mare? Que està bé? Sí, sa mamà està beníssim. L'altre dia se m'ha de tardeu amb sus amigos. De Tardeu? I a on? Ni idea, per molt crec. Bé, t'he de deixar que me'n vaig a la biblioteca. No, vale? Telefonaràs a sa mamà per dir-li que venim a cap de setmana. Sí. Beníssim. Gràcies, un beso. Adéu, un beso, carinyo. T'estim. Meravellós. Maria, t'ajuda! Maria, t'ajuda! Mamà, on ets? Marieta, t'ajuda! Mamà.
bon dia a tothom. Fa molt fred i vam pantaló curt. Hola, Àngels. Avui farà de microfonista. Adreça. Segueix, segueix. Vamos, no són massos. Ja, però no me caigui. T'has menjat una plaça meva. Correm! S'ha acabat la bateria! Més de pressa!